El primer que han fet és demanar disculpes a la fotògrafa que va ser agredida diumenge passat al Puig. La mateixa que este matí ha estat fotografiant l'acte en què volien defensar la dignitat de la festa. Les reivindicacions i les disculpes han sigut públiques i cantades. Diferents associacions de festes del Puig s'han reunit per a condemnar l'agressió que patiren la fotògrafa i la periodista del Levante mentre cobrien l'anomenada Trenca de Perols. Jo entenc que no és tot un poble el que té un comportament. Si jo he vengut moltes vegades al Puig i li tinc un carinyo a este poble i bueno, pues estic agraïda. Però l'acte també volia ser una defensa de la tradició que data del segle XIII, quan caçaven les rates que feien malbé la collita. Es congelaven, després el dia abans es descongelaven i s'utilitzaven els perols. Es trencaven els perols i les rates ja estaven mortes. En el poble del Puig mai hi ha hagut ninguna batalla de les rates, això estava molt mal dit. La verdadera batalla que hi ha hagut en el Puig és la del rei en Jaume. Una altra reivindicació ha sigut el recordatori del caràcter històric i festiu de les festes de Sant Pere Nolasc. El pueblo del Puig realmente es eso, solidario, acogedor, lúdico y festivo. Arran de la denúncia del partit animalista per maltractament animal, han decidit arreplegar signatures perquè no es perda la tradició.